Que bé, no? Que esteu contents d'anar a buscar el tresor? Sou prou valents? Heu d'explicar als nens de la classe dels conillets qui eren els pirates que feien i com anaven vestits. Què portaven els pirates? Una espasa! I què més? I com es deia la seva espasa? Com... Sabre. Sabre! I què més? Què més sabem de... I què més portaven de roba? Lloro. A les lletes. A la gent. I què més feien, a part... Robaven diners i alguna cosa més? Els hi ensenyeu bé com riuen els pirates? Ja hem trobat la pista número 2 i hem de superar una prova. Com es diuen els diferents tipus de pirates? Què feien els bucaners? Que robaven? Sí. Segur? No. Què feien els bucaners? Caçaven. Caçaven. Porcs i vaques. I què feien amb els porcs i les vaques? Cuinaven. Què, nois? Com eren els vaixells? Què tenien? Tenien canons. Què més tenien els vaixells? Una què? Què tenien els vaixells? Nayara? Què tenia? Bandera pirata? Tenien un volant. Com es deia el volant? El timó. I qui el conduïa? El capità! Em vas a trobar un supertresor. Estem nerviosos? No! Sí! Serà una última prova per trobar la clau que obrirà el cofre d'un tresor espectacular. Preparats? Esteu preparats? Hem de trobar la clau del tresor. El nom de les armes que utilitzen els pirates. Que són els canons. Sí. Molt bé! Una altra arma, a veure si la sabem. Aquesta! La pistola! Vinga, va! Que estem a punt de descobrir. Què és això? I com es deia? Do. Una da... una daga. Atenció, a veure si ho sabeu. Una ànima molt grossa. Un mosquet. Un mosquet. Vinga, què creieu? Que hem superat la prova, ho heu de decidir vosaltres, eh? Sí. Si no ho encerteu, no passa res. Un cotxe? Un cotxe. Tu, Elna, què dius que hi haurà? Un cotxe. També. Bé. I la Nayara? Posa-hi un cotxe. Què diu que hi haurà aquí dintre, Nayara? No sé. Què t'agradaria que hi hagués? No sé. Boletes. Boletes? Ah? Boletes de què? De colors. De colors? Ah. Dos, tres. Què hi ha? A veure, ensenyeu-ho. Què hi ha? A veure. 50 euros. A veure.